Bueno, aquí estem sota de Moixenoms i anem a fer un corridoret per aquí. Em poso aquí perquè em vegi bé el vídeo. Suposo que em veu bé. Bueno, a Vall Sant Llorenç. Ara agafarem aquest corridor cap avall i sortirem a tocar el camí que ve d'Ample dels Monjos fins al baixador de Torrebonica. I aquí anirem fent, ok? Aquest és el tram que farem ara. Vinga. Cap avall, ja heu vist que tot això ho hem plantejat i nosaltres agafarem aquest cap avall. Vinga, anem-hi. Bueno, anem-hi cap avall, pam. No sé si veurem la senyora que porta els gossets. Okay. Te quiero, baby, te quiero, baby. Bueno, de moment no hi ha ningú, tot net i feliç. Ok, aquí. Te quiero, baby, te quiero, baby, bueno. Te quiero, baby, now. Aquí ja vas a l'esquerra, per la dreta, pim-pam, fuego. Te quiero, baby, now. Te quiero, baby, please don't shout. Back it. Aquí. Està bé perquè no és molt concorridor. Ja no passa gaire gent per aquí. Passa pel camí aquell més ample que està més a capa, diguéssim. Anem cap aquí, i ara cap aquí. Aquí, i ara aquí entrem a la foscor. Ara farem llum a la foscor. Ja estem fent llum a la foscor. Vinga, veniu, gas me cago en l'olla. Cap aquí i cap aquí. Sí, senyor. Ok, Mackay. Vinga. I ara aquí farem aquest corriolet, cap a la dreta, que vinga més ample, unes arrels, perquè no falti el moviment sísmic. I vinga. I ara ens acostarem, ni més ni menys,
que el barranc de Can Montllor. Ok. Sembla que hauré de revisar la caixa pedalier perquè aquí a la dreta seria que el barranc de Can Montllor i nosaltres cap aquí. Ok. Sí, senyor. Vinga. Amunt, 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 amunt. You know, letting the kids know, and then left it away. Yeah, that's good now. Oh, good. We're not going to go away. Okay. Sortim aquí, bon dia. Aquí tenim el puntet damunt del Degà, ok? Bé, avui anem allà al cano, que sembla que fa sol. Ara aquí anem al tiburan aquest, el gros. Ok. I vinga. Cap problema. Llargament. Ok. Iep, va.